Un dia, quan vaig treure la meva primera mala nota en matemàtiques, el meu dolor era infinit. L'oncle em va ajudar a canviar la nota. Havia estat 5 anys a la presó per falsificació. Va fer servir un mètode infal·lible. La saliva de l'insecte conté un àcid que dissol la tinta. I quan es menja la mel, la panerola esborra la nota. Gràcies a aquella primera nota, vaig començar a guanyar el primer sou. Ajudava els meus companys a esborrar les males notes. No m'interessaven els diners en si. Tot plegat em divertia. Em podrien haver expulsat de l'escola per això, però m'aprofitava de la meva fantàstica intuïció. Entenia molt bé la gent. Sabia veure el que tenien dins seu. Per això, no em van enxampar mai. Em vaig convertir en el laboratori d'idees d'un sistema financer multinivell, pel qual van passar milers de milions. Funciona així. Portes diners a un banquer clandestí en un país i els recuperes en un altre, al·ludint al sistema bancari oficial i passant inadvertit per les inspeccions fiscals. Ens contractaven empreses fantasma i grans companyies. I, per descomptat, famosos. Sempre ho he tingut tot sota control. Fins que un dia vaig descobrir que tota la meva vida, cada pas que havia fet des de nen, havia estat curosament planificat.